Els comerços minoristes que volen vendre productes ecològics han de complir la normativa establerta i sol·licitar la inscripció al CCPAE per a poder fer servir els termes ecològic, biològic, orgànic o les abreviatures eco o bio en l'etiquetatge dels productes, retolació, publicitat o documents comercials. Per això, per fer determinades activitats, aquests comerços s'han de sotmetre a control. Els comerços minoristes que s'han de sotmetre a control són aquells que venen productes fraccionats, que tenen una facturació anual superior als 6.000 euros. S'han de sotmetre a control tots aquells comerços minoristes que realitzen envasaments, elaboracions o etiquetatges de producte alimentari, i els que fan venda a distància o venda automàtica de productes que no estan ni envasats ni etiquetats, és a dir, que es venen a granel, i en cas que realitzin importacions de producte ecològic també han d'estar sotmesos a control. Si un comerç minorista a més fa algun tipus d'elaboració, ja sigui un reetiquetatge, un reenvasament, un fraccionament de carn, aquestes activitats també han de ser controlades pel CCPAE. Quan es dona d'alta un producte nou, el que es fa és una sol·licitud de comercialització de producte al CCPAE. Llavors, en aquesta sol·licitud s'adjunta l'etiqueta i, a més de complir la normativa general d'etiquetatge, el 1169, compleix amb la normativa d'agricultura ecològica. Com qualsevol altre operador ecològic, els comerços minoristes reben com a mínim una auditoria anual. Quan anem a fer una inspecció a un comerç minorista, verifiquem a nivell d'instal·lacions, verifiquem visualment el producte ecològic que estigui correctament identificat i separat del producte convencional, verifiquem també tot el tema de registres d'entrades, de sortides i registres d'elaboració en cas que facin, i la qualificació d'aquest producte ecològic, i amb tota aquesta informació fem proves de traçabilitat i balanç de masses per verificar que tot el sistema de producció compleix. En el cas de venda fraccionada de carn, els rètols que identifiquen les parts obtingudes després de l'espassejament de la canal també han d'indicar el número de la canal per garantir-ne la traçabilitat. Si es tracta de venda a distància, a l'albarà de lliurament també hi ha de figurar la identificació del lot de cada un dels productes que formen la comanda. Els comerços minoristes han d'identificar els aliments ecològics al tiquet de venda, amb les mencions ecològic, biològic, orgànic, eco o bio, per tal que el consumidor els reconegui.